Fundació Agrupació Mútua patrocina Salut i Esport. Avui, la Cristina, el Jorge i el Marc han anat al CAR de Sant Cugat per conèixer Erika Villaécija, una de les nedadores més guardonades de l'esport nacional. Junts podran entrenar i compartir experiències durant una bona estona. Doncs jo vaig començar als 6 anys perquè la meva mare tenia problemes d'esquena i perquè no anés sola a la piscina, doncs em va dir, em va apuntar a nedar, a part de perquè és important saber nedar, doncs perquè era un esport dels que més m'agradaven. Llavors vaig començar amb cursets com vosaltres, em van donar una beca d'un mes per provar l'escola de natació per començar a fer competicions, em va agradar i m'hi vaig quedar. Però més que res em va agradar perquè allà m'ho passava molt bé amb els meus amics, perquè així doncs, és més divertit i estar a la piscina sempre és més divertit, no?, que estar a classe i tot, no? Sí. Feu competicions vosaltres? No. No, fem cuixet, ens vam voler agafar. Sí? Sí. I tu? Jo sí. Sí? I quan tens una competició, què menges? Jo, bueno, al principi ens van sempre, no molts làctics, però així cap pasta o alguna cosa, i la postre sempre frita. Vale. Pues heu de pensar que quan aneu a entrenar o teniu una competició i teniu un dia així que esteu més cansats, pues és molt important menjar, sobretot hidrats de carboni, que seria pasta, arròs, pa, perquè és la que són les que et donen l'energia per després poder nedar o poder fer exercici, poder fer el que vulgueu. I llavors està molt bé menjar fruita de postre perquè és una és un aliment que no costa de digerir i llavors pues, quan has de fer esport pues, tens la panxa plena d'energia i de coses que no et faran passades per quan vagis a nedar. Això jo tampoc ho sabia quan era petita, però m'ho van explicar quan em vaig començar a fer gran, aquí al CAR de Sant Cugat, els nutricionistes, i pues, és una cosa que sempre tinc en compte quan competeixo i tot. Heu de beure una miqueta d'aigua perquè heu suat i heu de recuperar els líquids, vale? Sobretot, beveu aigua. Quan aneu a nedar cada dia, que us porten els vostres pares a la piscina i tot? Sí. La veritat és que jo penso que els pares són molt importants. Ja quan comences a nedar a més nivells i tot, que t'has d'aixecar aviat pels matins o per les tardes, són ells els que et porten i són ells els que sempre estan al teu costat. I jo estic molt contenta de tindre els meus pares perquè sempre pues, m'han apoyat en tot, en tot moment a decidir coses, quan estic malament perquè una competició no em surt malament, pues, sempre m'animen i res, això. Així que teniu en compte que els pares són molt importants en tot. No? Llavors jo també, el meu estil que se'm dona millor és el crawl, llavors l'important en el crawl és respirar cada tres, perquè si tens una respiració cap als dos costats, i és la respiració és bàsica amb la natació, llavors pues, la portes més controlada d'aquesta manera. I amb la braça no puc donar gaires consells perquè jo la braça la porto molt malament, però intenta coordinar molt bé la patada amb la braçada i llavors a poc a poc també intenta pues, fer... Saps aquella submarina que es fa per sota? Sí, pues això és molt important també, perquè si avances per sota de l'aigua, que s'avança més per sota de l'aigua que per sobre, vale? Bueno, ja hem acabat i ara sé que us aneu a les pastisseries a escrivar, que us preparar un postre molt bo i mengeu molt, que heu de recuperar energies, que avui heu cremat molt, vale? Hola, tu ets el Marc, molt bé, tu ets la Cristina, jo sóc el Cristian. Teníeu que vindre amb el Jorge, però m'han dit a última hora que es veu que ha tingut un saturçat al turmell i no podrà vindre, o sigui que us ho ensenyaré a vosaltres. Vosaltres veniu ara de nedar, no? Heu d'anar a entrenar amb l'Erika. Farem un niu de xocolata, amb nata i fruites del bosc, post energètic. Molt bé, aquest sistema veureu que es va inventar aquesta casa. Això és una cubeta on hi hem posat aigua i l'hem posat al congelador. I això és un cornet de xocolata calenta, val? Aquí el que fem és fer uns fils molt primets de xocolata, val? I això ho deixarem, val? Que quagi una mica amb el gel.
Al principio es una mica brillant. Veieu que ara es comença a posar una mica de mate? Sí. Bueno, això és perquè ja s'està refredant. Molt bé. I ara, al posar-ho amb gel, passa que podem manipular aquest xocolata. Aquí llavors fem una cosa més o menys així. Molt bé. Això ho faig amb guants perquè és tan finet que si no es fondria les mans. Ara aquí li posem bastanta nata. I ara, mira, el que ve ara farem una cosa. Tu, Cristina, si vols, posa els fruits vermells, així és, decorant el niu. Vale? T'he portat aquí uns ous, per si vols, ja que li diem niu, aquí hi ha uns ous. Posa-li un parell d'ous d'aquests de xocolata, a dins porten un regalet. Sí, jo els posaria per aquí. Vale. I ara, un altre, posa un altre, va. Sí. Sí, que em sembla que veniu amb gana. I ara, al Marc, li farem l'honor de posar la salsa de gerds al postre. Tu mateix, sí, posa-ho. Com si fos per tu. Fantàstic. Fantàstic. Bueno, us he preparat aquest postre. I com tots els postres, és dolç. Sabeu per què les coses són dolces? Perquè porten sucre. Molt bé. Llavors, com porten sucre, us recomano que les prengueu amb moderació. Vale? Bueno, molt content d'haver-vos conegut i ara el provarem. La Cristina i el Marc han après a preparar un niu de xocolata amb nata i fruites del bosc. Boníssim! Però també han après que els dolços s'han de menjar amb moderació i que cal saber-los triar bé. Així, si triem bé els dolços, ens donaran energia i, a més, vitamines i minerals. Que vagi de gust! Fundació Agrupació Mútua ha patrocinat Salut i Esport.